Reproduïm ara una mostra d'aquests discos d'ensenyament en la veu de Delfí Dalmau. Moltes faltes que fem en escriure són degudes a faltes que cometem parlant. Si diem empresari per empresari, casino per casino, velocitat per velocitat, dissortat per dissortat, vingueu per veniu, cregueu per creieu, entenem-nos per entenguem-nos, el dir per en dir, en fer per a fer, va a començar per començarà, tartamut per quec o quic, molt senyor meu per benvolgut o distingit senyor, enfrenta per al davant, hasta la vista per a reveure, ojalà per tant de bo, arrojar per vomitar, i tantes d'altres que cal bandejar del llenguatge oral, no és pas qüestió d'ortografia d'evitar-les quan escrivim. Per això cal urgentment aplicar l'oïda, que és el sentit més natural per a la formació lingüística, a la correcció de l'idioma propi, malmès per haver estat proscrit de les escoles de Catalunya durant segles. Per això cal que les emissores de ràdio posin tota la cura possible a no permetre d'expressar pel micròfon incorreccions de llenguatge sota cap pretext. Fins i tot en els països de llengua independent i senyora, les associacions de radiotelefonia són advertides de gran responsabilitat pel que fa a l'educació lingüística del poble. El Liceu Dalmau ha cregut una tasca urgent l'edició d'aquests fonogrames destinats a generalitzar les correccions principals del català parlat, tasca que no havem gosat d'emprendre sense que fos precedida per la veu del mestre de tots, Pompeu Fabra. Dèiem una vegada a un escriptor valencià: nosaltres catalans no desitjaríem altra cosa sinó que emprenguéssiu una obra de forta depuració del vostre idioma, encara que no us preocupéssiu gens d'acostar-vos al nostre català, que tractéssiu de descastellanitzar el valencià i de redreçar-lo i d'enriquir-lo, procurant acostar-lo al valencià dels vostres grans escriptors medievals. Així, tot fent una obra purament valencianista, us trobaríeu haver fet una obra catalanista, d'acostament al nostre català, elevant la vostra llengua escrita per damunt dels parlars valencians actuals, recolzant-la en el valencià del segle XV, produiríeu un valencià que no seria pas una llengua altra que la catalana nostra, sinó la modalitat valenciana de la llengua catalana al costat de la nostra modalitat catalana i de la modalitat balear. Molts valencians i balears creuen encara que l'obra d'unificació del català escrit suposaria la supeditació de llurs varietats dialectals al català de Catalunya. No es pretén de supeditar cap varietat a una altra. Es tracta simplement que dins cadascuna de les tres grans regions de llengua catalana es realitzi una obra de depuració, de redreçament de la llengua. Cadascuna d'elles té els seus clàssics dins la nostra literatura antiga, que cadascuna els prengui com a models per depurar i redreçar la seva varietat dialectal. I això sol faria que, sense sortir-nos els uns i els altres del nostre català, ens trobaríem escrivint modalitats no pas molt diferents d'una sola llengua literària. Eliminats dins cada varietat els castellanismes de lèxic i de sintaxi, reintroduïdes en la llengua escrita les paraules i les construccions perdudes durant els segles de decadència literària, enriquida la llengua escrita amb els mots i girs que ens ofereixen els diferents parlars actuals, bandejades les mil corrupteles que hi pul·lulen, evitades les grafies consagradores de pronúncies merament dialectals, les diferències que encara trobaríem entre el català de Catalunya, el català de València i el català de les Illes, es reduirien a unes quantes divergències morfològiques, les quals, per llur nombre i per llur importància, no justificarien pas de parlar, com encara alguns parlen, d'una llengua valenciana i d'una llengua mallorquina enfront d'una llengua catalana. Parla Joan Fuster. Nosaltres, els valencians, hem intentat seguir el seu consell. Ben mirat, no podíem no seguir-lo perquè les paraules de Pompeu Fabra eren
una formulació exacta del que ens calia fer si volíem salvar-nos la llengua. I això és el que hem fet. Pot ser no sempre amb un criteri massa segur ni amb la necessària regularitat, però ho hem fet. Avui, al País Valencià, entre els escriptors que es mantenen lleials a l'idioma del poble i entre el mateix poble que es manté lleial a si mateix, la vella qüestió de les dissidències localistes ja ha quedat arraconada a les últimes trinxeres del folklore o de la tossuderia provinciana. I en la pràctica, ni tan sols ens adonem que darrere aquesta victòria hi ha el treball lúcid, la recomanació i el magisteri de Pompeu Fabra. Al cap dels anys, la incorporació a la normalitat gramatical i literària, en la mesura que s'hi produeix, arriba a semblar-nos tan natural, tan lògica, que el nom del filòleg hi passa desapercebut. Sens dubte, Fabra hauria estat content. En definitiva, això és el millor senyal d'haver-s'hi realitzat el seu propòsit. Els pocs o molts valencians que ara escriuen en la pròpia llengua són fabristes sense saber-ho. I és que Pompeu Fabra havia tingut una visió singularment justa de l'idioma, àmplia, matisada, integradora, dins la qual tothom trobava el seu lloc, després dels segles de desídia i de malentesos que ens havien separat. Les solucions de Fabra són vàlides, igualment per a Alacant i Perpinyà que per a Lleida i Maó, i per a Barcelona i per a València. A través d'elles recobrem de mica en mica la unitat. Encara ens resta molt de camí per córrer, sí, però les posicions adquirides, fèrtils i esperançadores, ja són irreversibles. Constatar-ho i proclamar-ho serà una forma d'alegria que podem convertir en clar homenatge a la memòria de Pompeu Fabra. Parla Josep Maria Llompart. Per un difícil pont de gairebé mig segle ens arriben, nobilíssimes i tothora vigents, les paraules del mestre Fabra, justes que avui, ja dins el clar camí de l'esperança, però voltats encara de perills, arribi a la seva Barcelona una veu de gratitud d'enllà del mar. Pompeu Fabra assenyalava, en termes rodonament precisos, el nord que ha d'orientar la tasca comuna. Un nord que no sempre han sabut trobar o que massa vegades han perdut catalans del Principat i de les Illes. Un nord cap al qual haurien d'apuntar les brúixoles de la fidelitat si allò que cercam és la plenitud en el futur. Perquè és hora d'esvair les gelosies i els malentesos, els estrets uniformismes i el pur folklore idiomàtic. Pompeu Fabra va definir fa 50 anys una llengua literària, la nostra llengua literària. Ni la grisa fredor d'un producte de laboratori, ni el pintoresquisme d'una anarquia irresponsable. L'idioma és humanitat i disciplina, és la vida i és l'art, és la veu apassionada i l'exactitud de la paraula escrita. Cal vigilar perquè els dos platets de la balança servin l'equilibri. I només el servaran si tots plegats prenim consciència del que és l'idioma i de com l'hem d'anar fent en una tasca ininterrompuda i constant mentre la història avança. Si tots plegats entenem que les nostres veus no s'han de trobar dins un cor homofònic, sinó dins la riquesa matisada, una i diversa alhora, de la polifonia. Voleu ser universals, deia Joan Alcover, siau catalans. Jo encara afegiria, voleu ser catalans, siau mallorquins, o menorquins o eivissencs, perquè les altres illes també hi són, amb veu diferent i pròpia, terral i entranyable. Que dins cadascuna de les 3 grans regions de llengua catalana es realitzi una obra de depuració, de redreçament de la llengua. És a dir, que cadascú aporti el seu do legítim a l'alta disciplina de l'idioma, la disciplina ampla i rigorosa on ens hem de retrobar tots els catalans. Enllà del temps i del mar, una veu de les illes sonora avui responent a la de Pompeu Fabra. Mercès, mestre.